Filla meva, ja estàs en pau amb el senyor. Amb quin senyor? Amb el senyor Gutiérrez, el director del banc. Va pensar amb el senyor totpoderós. Ai, ja m'apareixia jo. I vosaltres, sigueu forts. Estimada, Sí, hem de dir-te una cosa molt important. sí. És una cosa que és Però, molt... cony, quina xerrera tens? Digueu. Oh, sí, hem de dir-te... Saps a què? No importa, m'ho digues ja. Molts anys i bons, i tal dia farà un any. No! Se n'ha anat i no mos ha donat temps de que ho sàpiga. Tranquils, fills meus, tranquils. Serà tensar-hi en pau. Ella sabia que l'estimàveu. No es tracta d'això. És que se n'ha anat sense que li poguessin demanar com funciona la rentadora. I el rentaplat. I la cafetera elèctrica. Fort. I la secadora. Bé, ja si això, si voleu xerrar amb els morts, xerrau amb Níker Jiménez. Jo, mentrestant, vos passo factura, que són 6.000 euros més IVA. Ara vos fareu 2 per 1, eh?